Estic excitada, amics. La notícia que tenim és aquesta. Ara la veureu. El estranyo caso de la periodista valenciana que fingió ser turista en Antena 3. Antena 3 crea una notícia, la titula polèmica por la rotulación de las señales en valenciana. Polèmica. Agafen una dona del carrer, allò que es fa, i li pregunten si entén les senyals de trànsit rotulades en valencià. La dona del carrer diu que no li queda clar si ha de passar o no. Però la dona del carrer, que parla en castellà, és en realitat una periodista de la cadena que adopta, doncs, una identitat falsa. Mireu el vídeo. Llegar al centro de Valencia en coche y ver que la señal de tráfico está solo en valenciano. Pues la verdad es que no, no me queda muy claro si debo pasar con el coche. Insistimos de nuevo. Dios de 7 a 16 horas. Creo que es... estranger. El tiempo que tarda en resolver que el lunes de 7 a 4 está prohibido aparcar al volante podría haber provocado un accidente. El tiempo que tarda en determinar si lunes de 7 a 4 está prohibido aparcar podría haber provocado un accidente. De fet, el noi abans diu lunes, però el periodista el fa dubtar. Però com diem la senyora, que diu que no li queda gaire clar si passar o no, és periodista i ara la veureu parlant en valencià fent altres notícies. Ara la veureu. És aquesta. Duta, sí. En esta xicoteta administració de Sant Vicent de Raspeig, empresaris del vi d'Espanya, de França, d'Estats Units, d'Austràlia, es donen cita avui així, al Congrés Internacional. I, per tant, ha trencat el codi ètic de tot periodista manipulant la realitat. Ha fet veure que no entenia el senyal de trànsit i, per tant, que no li quedava clar si passar o no. Els d'Antena 3 no anaven a veure què passava amb els senyals de trànsit. Anaven que fos veritat allò que ells volien que passés. I passa cada cop més amb els periodistes sense escrúpols que n'hi ha. Envien algú a la Via Catalana, ja porten al cap la crònica on escriuran que som nazis i vegin el que vegin, escriuran que som nazis. De tota manera, em meravellen aquestes persones que són capaces d'anar a un lloc i no preocupar-se gens per l'idioma que s'hi parla. Les he vistes a Portugal, a la frontera amb Espanya, comprant tovalloles. Ho demanen al seu idioma, una toalla, i quan no els entenen, criden més i vocalitzen més. No ho fan amb mala fe. Han vist sempre la tele doblada al seu idioma, les pel·lícules subtitulades els fan fugir perquè no tenen temps de llegir. S'ha de ser molt bàsic per no entendre un senyal de trànsit en català si ets castellano parlant. Aquí en tenim unes quantes d'imatges, és a dir, excepte bus, excepte ciclomotors amb un ciclomotor. Aquesta no té lletra. Ah, sí, no, calla. Excepte vehicles, teleassistència, inclús motos amb vorera. És a dir, s'han de tenir unes certes ganes de no entendre-ho. Dilluns, llegia aquest senyor que hem vist a continuació, dilluns, del llatí dies lunae, dia de la lluna, que comparteix etimologia amb l'italià, lunedì, gaèlic, luan, romanès, luni, asturià, llunes, tagal, lunes, lleonès, llunes, esperanto, lundo. La persona que no entén si pot passar o no pot passar per una via vol dir, a més, que no entén els dibuixos que fan de signes convencionals universals. Quan en un senyal hi llegim pas de vianants, hi ha un pas de vianants amb un pictograma a sobre perquè les persones que no saben llegir puguin entendre-ho. Retolem, doncs, si cal, en espanyol, totes les senyals de trànsit perquè aquestes persones no tinguin accidents. No podem permetre que tinguin accidents. Però, a veure, al mateix temps, hem de fer-ne un cens d'aquestes persones, perquè és evident que no poden viatjar a l'estranger si no demostren uns coneixements de l'idioma del país, perquè tindrien accidents. No poden anar a Birmània, no poden anar a Escòcia, no poden anar a França, no poden anar a la Xina, no poden veure un stop d'aquells en àrab. Com hem comprovat, hem comprovat que els turistes que viatgen per Barcelona, tots aquests senyors que venen cada dia i que passegen per la Rambla en dolç ramat, sí que entenen els senyals i no tenen cap problema en llegir-les i entendre'ls, el problema és exclusivament d'alguns castellanoparlants i els hem d'ajudar. A partir d'ara s'han acabat els pictogrames creatius dels lavabos o dels bars o tindrem un disgust mingitori. I si resulta que tota aquesta gent que entén els senyals en portuguès, francès, tagal, és a dir, que sí que entén tots els altres senyals i els entén tots, excepte en català, voldrà dir que sí que tenen un problema, el continuen tenint, però llavors no és un problema lingüístic, és llavors més aviat un problema psiquiàtric.